és dels meus És a dir, començaments. ens has portat un petit recull d'unes quantes fotografies... Aquest és un humorista que vam conèixer a Telecinco. Amb diferents personalitats que has anat coneguent. Els de Matrimoniades, d'aquell programa que feien a televisió, molt simpàtic. Important també, o si més no, doncs anecdòtica, la teva passada pel cor de la ciutat, que t'ho vas passar molt bé, segons tu, no? Ah, sí, va ser molt divertit. Va ser molt divertit, primer, perquè érem exteriors. Quan se treballa amb exteriors, doncs ja és una altra història. Jo em recordo que vam quedar en un col·legi, que és el que fèiem servir als sòtanos, i ens van deixar una sala i feia de camerino, però gravàvem en una sala de festes de veritat, perquè jo feia de presentador de karaoke. I ens canviàvem allí, però clar, i aleshores aprofitaven i gravaven unes escenes d'exteriors. Al cor de la ciutat, les sèries aquestes que són diàries són maratonianes. Jo també he estat. Ah, també Sí, sí. Com a xurros, que quan estàvem allí canviant, ui, la policia, dic, hosti, que no és legal això. No, diu, perquè estem filmant unes escenes exteriors aquí fora del carrer, l'Àngel Gonyalons i aquest, mira, aquest d'aquí, el que feia de Benjumea, diu, no tenim permís. Diu, però no teníem temps de... I no va passar res. La policia va passar de llarg, se va acabar, van recollir les càmeres ràpid i vam cap a la discoteca aquella. Llavors arribem a la discoteca. Jo he tingut la sort que a televisió i jo capto molt la idea. Jo tenia el guió, no? I provem, i a la primera ja gravem. I tots molt contents perquè havíem d'acabar a les 3 i a 2:45 ja havíem acabat. I vull dir, era l'últim que filmaven aquell dia i tots cap a casa. Però va anar molt bé perquè té una repercussió. Vull dir, encara que va ser molt curteta la intervenció, vull dir, té una repercussió... mediàtica. I clar, treballar amb l'Àlex Casanovas i l'Àngels Gonyalons i tot això, vull dir, és un altre sistema de treball. Això ha fet potser que les teves actuacions estiguin més encarades a fora de Lleida que a Lleida? A Lleida podríem dir que treballes poc? Molt poc. I Lleida pensava que en un any, si jo en un any faig 100 a 150, 125 actuacions, a Lleida en faig 10 o 14. Jo aquest any passat, perdona, m'ho porto apuntat... Pots la xuleta? Quan vaig a un mitjà de comunicació i dic algun poble, sempre resulta que el poble que no has dit, l'alcalde un dia te'l trobes aquí al carrer Major i diu, noi, que vas estar i no vas dir que havies vingut. Doncs trau la xuleta, trau la xuleta. El que no s'ho he deixat, he portat una xuleta aquí, bitllets per tot arreu. Mira, jo aquest any a Lleida he estat a Benavent de Segrià, que és el poble on visco i que segurament hi tornaré a anar, a Salardú, la Floresta, Algós, Torrebesses, la Sentiu de Sió, els Omellons i Vilanova de la Barca. Això en quant a actuacions de poble. Després he fet molta cosa privada, ja faig comunions també, bodes. Llavors, per exemple, a Betrén, al Tuca, a Bellver de Cerdanya vam estar fent un bateig i una comunió, aquí a Lleida amb restaurants i hotels n'hem fet diversos, vull dir, però vull dir que pensa que és molt poc comparat amb el volum global de què jo puc fer anual, saps? Alguna faceta teva que falta explorar? Que penses que potser t'agradaria fer i encara no has tocat? Sí, m'agradaria cantar. Sí? Jo havia cantat a l'Orfeó, però fa molts anys, cantava molt malament. M'agradaria dedicar-me a fer alguna de ventriloquia, però tot això vol temps. Això vol dir que aquestes dues facetes poden ser produccions futures? Provo. I els meus espectacles, malgrat estar tot guionat i tot... Sempre deixes una cosa a la improvisació, perquè quan surts en un escenari una cosa sí que has de tindre clara, que depèn del públic, tenen un nivell cultural més alt, més baix, tu t'has d'adaptar. No pots tindre una cosa estàndard. Si jo treballo en una convenció d'una empresa, faig un tipus d'humor. Si jo treballo en una cosa de la tercera edat, faig un altre tipus d'humumor. Si jo treballo després d'un dinar o un sopar de festa major, faig un altre tipus d'humor, un altre tipus d'humor. Per què? Perquè cada cosa és... I llavors jo vaig provant, no? A vegades faig sortir un nen i faig, tu vols sortir? I jo tant, sí, dic, m'ho de sortir. Llavors vull dir, bueno, i llavors vaig provant. Vas provant, a veure què tal. A veure si trobes uns germans Calatrava, potser, amb algun racó de platea. Una cosa sí que s'ha de tindre clara, i és quan surts a l'escenari has d'estar segur del que fas. Llavors jo no sortiré amb un ninot a fer ventriloquia si no estic segur. Ara, vull dir, anar provant i anar dient, això, tal. El que passa és que, clar, quan ja tens unes obligacions familiars i tal, vull dir, cada vegada tens menys temps per dedicar-te. I també pensa que l'espectacle que faig jo constantment s'ha d'evolucionar, sobretot el que és el tema d'humor. A mi canvien un president del govern, un president autonòmic, i he de refer tot l'espectacle. El moment polític. Canvia molt tot això. 20 anys de professió d'artista, te'n penedeixes d'alguna cosa de la que has fet?
d'alguna faceta que has explotat? Jo tinc una forma de ser que no me'n penedeixo mai de res. Però, si es tornés a produir, hi hauria coses que les enfocaria diferent. Molt bé. Però jo penso que les persones no ens podem empenedir de res. I a mi m'agradaria enfocar aquest programa, o si més no, al final d'aquest programa, quan tan sols falten 3 minuts, doncs que ens facis un petit mostruari de les teves facetes més importants. La d'humorista, la de mag i la de presentador. Jo vull saber com comences presentant el teu espectacle. 3 minuts. Mira, començo presentant. Jo dic, senyores i senyors, el meu nom és Xema i vaig començar amb això de l'espectacle de molt petit. Vull dir, quan tenia molts pocs anys, perquè veuen que petit encara ho soc. Bueno, petit no, el que passa és que estic concentrat. I lleig tampoc, sinó difícil de mirar. Igual que el senyor Ibarretxe. Això és el que comento. Molt bé, molt bé. I aleshores, ja quan començo a fer màgia, la màgia és més complicat. Jo aquí he portat, perquè hi ha vegades que vas a les cases i et diuen, no ens podria fer alguna cosa amb alguna... Per exemple, monedes, no? Amb monedes a l'escenari no faig res, perquè no es veuen. No es veuen. I he portat aquestes que són més grans. Jo abans feia monedes de 500, però ara el canviem l'euro. I aleshores, per exemple, no sé, podem fer... M'agafes les cames en aquesta càmera? Sí, perfecte, no? Amb 2 monedes. Ho farem així, perquè aquí, clar, no puc muntar res d'escenari, però no m'importa res. Llavors fem així, crac, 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 la faceta de màgic, fem així, fem un passe màgic, apretem, clar, i hauríem així, i les 2 monedes estan aquí. Fantàstic. Això seria... I la faceta d'humor, aprofitant de que han passat els Reis Mags, hi havia 2 senyores d'aquestes alegres de la vida, que en diuen 2 prostitutes, bueno. I una li diu a l'altra, diu, escolta, diu, tu què els hi demanes als Reis Mags? Diu, jo diu 50 euros, igual que tots els clients. I més o menys les 3 facetes. Molt bé, Xema. Molt bona nit. Bona nit a vosaltres i moltes gràcies. Continua així, i per molts anys. Gràcies. Senyors, senyores, ho deixem aquí i esperem també que els Reis Mags a vostès els hi hagin portat, a més de 50 euros, tot el que vostès hagin demanat. Gràcies, bona nit, fins divendres.